Bona participació a la Copa Catalunya Infantil de BTT celebrada a Botarell aquest cap de setmana. 120 ciclistes provenents de diversos indrets de Catalunya, com el Garraf, Vic, Olot, Terrassa o Fornells de la Selva, han format part de la Copa Catalunya Infantil de BTT de Botarell. D'aquests, 16 formaven part del club organitzador de l'esdeveniment, el Club Esportiu Montbaic de Montbrió. El circuit, tancat i amb un recorregut que varia segons la categoria, es va crear per a l'ocasió, ja que és el primer cop que l'entitat de Montbrió organitza un esdeveniment d'aquestes característiques. Ara, amb molt Plano, Lena Cross, Mariona Retera o Sef Bankerkove han estat alguns dels vencedors d'una prova que es dividia en cinc categories, prebenjamí, benjamí, benjamí principiant, alevi i infantil.